El 7 de novembre de 1659 va ser signat el Tractat dels Pirineus per Felip IV de Castella i Lluís XIV de França, tot posant fi als litigis i setges de la Guerra dels 30 anys. Així, el territori català es dividia en contra de la voluntat de les pròpies institucions catalanes, en contra del jurament per les illes, pel qual les terres de l'antic regne de Mallorca no podien separar-se de les de la Corona d'Aragó, i així el poder de la monarquia hispànica, ja empeltada amb els Borbons, a cedir els territoris del nord de Catalunya a canvi de mantenir privilegis i possessions a Flandes, entre altres. En aquestes circumstàncies sorgeix una de les cançons catalanes més boniques, una cançó melangiosa que expressa de forma al·legòrica la tristor i el desconsol d'haver estat mal maridada. Per això la cançó diu: encomana'm a la mare Rossinyol, la mare que és Catalunya, i a mon pare no pas gaire, que evidentment és l'Estat. El rossinyol, però, és un ocell lliure que no té fronteres i pot passar per compartir missatges d'amor en aquell país dividit en dos entre França i Espanya. Aquesta cançó es segueix cantant sovint sense tenir el coneixement d'aquesta referència històrica, i com que les paraules són tan tristes, em vaig prendre la llicència d'actualitzar la lletra com un nou cant de força i d'esperança que jo mateix necessitava. I va ser un goig i un honor que la gran cantant i trobadora Maria Lafitte la cantés i la inclogués en el seu CD Canciones Tradicionales de Catalunya, editat per Sony Folk el 2001. Tant de bo us agradi i la canteu. Em sembla oportú compartir-ho ara, després d'aquest gran esdeveniment del 29 de febrer del 2020, on milers de catalans i catalanes hem fet com el rossinyol. Hem travessat la frontera i ens hem reunit a Perpinyà per celebrar i per reivindicar el ressorgiment d'aquesta república que ens ha de portar a la llibertat i a la independència. Independència, sobretot, d'aquests jous del sistema capitalista que emmalalteixen el medi i la societat humana. Confiem que aquest sigui ja l'embrió d'un nou projecte de país joiós, saludable i sostenible. Rossinyol, que en el cor cantes, rossinyol, encomana'm a la mare, rossinyol, d'un suau passatge, rossinyol, d'un encomana'm a la mare rossinyol i el meu pare que amb tu vella rossinyol, dolç i salvatge rossinyol, d'un rossinyol, que la nit cantes, rossinyol, el teu so ens agermana,
bressol d'un vol. Vam voler i vam poder, oh rossinyol, gaudir la pau anhelada, rossinyol.